Així sonava el grup indi empordanès Hot Penguins a la Rambla de Figueres. L'associació Inkieta ha col·laborat amb Comerç Figueres oferint aquesta actuació com a cloenda de Firarambla, la Fira de les Rebaixes, un recital de gairebé una hora. Els Hot Penguins, en actiu des de l'any 2008, ja han enregistrat diferents cançons que es poden escoltar als seus llocs a internet. El seu contundent directe ha finalitzat d'aquesta manera a la Rambla. Sunny day, they appear, those sunglasses make me true. Sunny day, I put them on, that's the cause of this disease. Merci. Moltes gràcies.